tot un desgast a nivell psíquic i físic que ens ha suposat aquesta pandèmia. Podem treure coses molt positives, com són el treball en equip, tot el que hem après i la gran capacitat d'adaptació i transformació dels equips. En el nostre cas concret, vam passar de ser una unitat d'hospitalització mèdico-quirúrgica i ens vam transformar en una unitat de semicrítics. Vam acabar tenent pacients crítics, encara ara els estem atenent, i la veritat és que em sento molt orgullosa de tot el que vam fer, de tot el que estem fent i de tot el que segur farem.